No hi fareu mai a la muntanya. No teniu cap dret a decidir què s'hi ha de fotre o no. La muntanya nostra, tota. Ei, les famílies que van firmar fa 100 anys són les mateixes que ara som aquí. Tots tenim escritures. Sumem majoria. Ben res la muntanya. Els catalans. Les escritures us haurien de cremar les mans. Coi, de bruixa! Boneta ja està d'acord. Mos ha dit que vol vendre. El treball que hem fet amb la història catalana és molt semblant al que habitualment faig amb la companyia o el que també fins i tot havia fet amb els de Sopar en Batalla, per exemple, que era a partir d'una idea, doncs, en aquest cas molt clara, que volia treballar uns gèneres i una història, sobretot, un temps d'història molt ampli, que no habitual en els muntatges que he anat fent, que són pràcticament 16 anys d'història. Doncs sí, vaig començar partint d'algunes escenes, després plantejant algunes improvisacions per desencallar segons quins moments, i res, hem anat construint amb aquest treball doncs, molt intens durant aquests 2 mesos, perquè és poquet temps, però bueno, sort d'aquest equip. Si no ho saps! Això en vam estar parlant. Doncs vull que em contestes! Núria, lo boneta no hi és! Els Coma i els Verdell no els costarí gaire venir a cobrar lo que se'ls deu. Necessitaràs protecció. Jo aviat seré un home important, però no et servirà de res parlar d'aquestes maneres. La història s'inicia amb dues històries. La una, que en una família que és l'última que queda en una muntanya, en un poble del Pallars, on els altres propietaris de la muntanya tenen ganes de vendre-la per convertir-la en una estació d'esquí. I ells, que encara volen viure allà, doncs es queden aïllats i una mica desprotegits d'aquest poble. Però el que decideix la mestressa de la casa, la Míriam Iscla en aquest cas, doncs és fer-los creure al poble que són bruixes i que tenen poders i d'aquesta manera els deixin aïllats. El diable, quan sent l'olor, s'hi apropa i ens mira amb ulls rois com la sang. I natres ballem mentre ens mira. Llavors, agafi el jovenet, mos fa girar i mos diu: no em mireu! I per un altre cantó hi ha la història que sorgeix una mica d'un barri suburbial d'extraradi, que podria ser la Mina o podria ser qualsevol altre proper a Barcelona, on uns nanos que estan venent heroïna, que trafiquen, bueno, veuen que allò no pot continuar d'aquella manera, perquè si no acabaran potser tots pelats, i decideixen fer un canvi i convertir-se en legals, en fer alguna cosa que sigui empresarial. Cala, vale, que no la gastemos en putas, pero prométeme que esta noche nos vamos a follar unas pijas que no sean cardos, que estoy sin meterla de hace 3 semanas. Se va a intentar, Cani, se va a intentar, vale. Pero sin nervios. Nosotros llegamos, cubicamos, si no entendemos algo lo preguntamos y después pues ya veremos. Ha estat molt divertit, tant a nivell de text com, sobretot a nivell de text, no? d'atrevir-te a parlar malament, de parlar com parla aquesta gent i de manera que s'entengui, perquè si et poses a parlar com parla aquesta gent, no s'entén res. Serà perquè well. But well, listen to me. Take the subway, the 4th line, the yellow one, to Pep Ventura. Pep Ventura, you know? Pep Ventura. It's okay. Okay, thank you very much. It's okay. Hala, a chupar-la. I després, això va en paral·lel amb una història que passa al Pirineu, al Pallarès, i en un moment donat les dues històries conflueixen. I tot això explicat en clau de western, que és meravellós fer un western a teatre. És molt divertit, és molt xulo. Jo m'ho passo molt bé fent aquesta funció. I en canvi la segona part anem en temps real. El xoc entre les dues històries passa en temps real i amb un hiperrealisme que no podem desvetllar massa, però que el públic descobreix en aquell moment.